Bien, a continuación, la charla motivacional está a cargo de la doctora Fina Mauri. Encenem els llums, potser, eh? Perfecte, perfecte. Bé, impressiona això, eh? Impressiona. Jo primer que tot voldria donar les gràcies al doctor Armestar i a tota la direcció pel fet de donar-me l'oportunitat de fer aquesta presentació. La veritat és que jo, igual que els meus predecessors, el que vull fer és felicitar-vos. Felicitar-vos perquè realment hi ha molt d'esforç aquí al darrere. Porteu molt de temps estudiant, això s'ha dit, treballant, moltes hores, i avui, tot just avui, s'està plasmant aquest esforç aquí, perquè des d'ara ja formeu part d'aquesta institució. I també us vull felicitar, tal com han fet ells, per escollir aquest centre. I escollir aquest centre que és d'un alt nivell científic. Aquí som pioners amb les màximes tècniques, amb les noves tècniques per tractar diferents malalties, però que, a més, l'Hospital de l'Amistat és un hospital que té cura de les seves persones. I això és important. Hi ha un munt de gent, un munt de companys que estan amb ganes de compartir la seva experiència, el seu alt coneixement amb tots vosaltres. Perquè d'aquí uns anys, tal com també s'ha dit abans, sigueu els que tireu endavant aquest hospital, tireu endavant la sanitat catalana o estatal o del món i sigueu uns referents a nivell del món. Dit això, em voldria presentar. Jo em dic Fina Mauri, soc cardiòloga. Fa 40 anys, estava igual que vosaltres. Començava la residència, la vaig fer la residència a Bellvitge. Després vaig ser adjunta de la unitat coronària. Després vaig tindre dos fills. Vaig anar a hemodinàmica i el 2000 vaig vindre cap aquí. I me'n vaig encarregar de muntar la unitat d'hemodinàmica d'aquest hospital. Te'n recordes, no?, quan ho vam començar. I la veritat és que va ser arribar aquí i van començar a passar un munt de coses, no? Jo pensava que vindria aquí, a un hospital tranquil·let, allà dalt de la muntanya, i no, de sobte, doncs, bueno, comencen a aparèixer posicions. Vaig estar a la Societat Espanyola de Cardiologia. Vaig ser la presidenta de tots els hemodinamistes, els cardiòlegs intervencionistes d'Espanya. Després vaig poder entrar a dintre de la Societat Europea de Cardiologia. Vaig ser la presidenta del Women Committee, allí encoratjant a les dones cardiòlogues intervencionistes, la presidenta del comitè del pacient, per posar el pacient en el centre, que és el que tots parlem. I des de fa 7 anys... Doncs soc la directora del Pla Director de Malalties Cardiovasculars del Departament de Salut de la Generalitat. La veritat és que no us ho explico això perquè mireu ara que guai que soc, sinó perquè veieu que el que deien abans és possible. Perquè ara la presentació que us faré serà una mica diferent de la que estem acostumats i no penseu que és, mira, aquesta és una il·luminada. No, realment és el que estan dient fins ara. Es pot ser molt científic, podem donar el màxim nivell científic, el màxim nivell d'assistència i, a més, podem cuidar les persones, que és el que volem fer. Doncs, on és el comandament? Moltes gràcies. La primera pregunta, per què em vaig fer professional de la salut? Després ja pararé de parlar de mi. Doncs mira, jo tinc un germà que és 9 anys més petit que jo i és sord. Llavors, soc de Reus i veníem aquí a Barcelona perquè li ensenyaven a parlar. I vaig pensar que allò era una manera molt guapa d'ajudar, no? I volia ajudar, doncs, nens igual que el meu germà. Vaig preguntar què és el que tenia que fer
I em van dir, bueno, pues, ser metge o ser mestre. I vaig pensar que ser metge podia estar bé, però també us he de confessar que jo veia una mica de sang a l'institut, quan fèiem aquells, se'n recordeu de quan fèiem aquells estudis, aquells tallers que ens fèiem la gota de sang i la miràvem al microscopi, doncs acabava sempre a terra perquè em marejava com una sopa i vaig acabar aquí amb cardiologia intervencionista, imagineu-vos. Doncs la meva motivació era, per ser professional de la salut, era a l'ajudar, ajudar nens igual que els meus, que el meu germà. Quan comencem la carrera som tots molt jovenets. De fet, no sabem ben bé. Estic segura que tots vosaltres, quan vau començar ben bé, no sabíeu i ara esteu aquí. Esteu començant aquí una nova etapa que ja exercireu. Jo, vinga, va, doctor, ara, per què et vas fer metge? Aixeca't, aixeca't. A veure, jo des de molt petit, no tinc cap antecedent familiar de metge, ni de primer grau ni de segon grau. Per tant, no, la medicina no l'havia viscut, però de molt petit pensava que, ostres, veia que quan algú es posava malalt i anava al metge de capçalera a casa o i es curava, pensava, és algú màgic, intentaria poder-ho fer. I era una sensació només que es va anar mantenint en el temps. Perquè és molt difícil saber, no? Quan tens 6 anys o 7 anys, i ho deia des de molt petitet, i era, vull ajudar la gent, i, hòstia, ajudar la gent com fan, no? Passen d'estar malalts a estar sans, m'encantava la màgia, i dic, hòstia, és com màgic això, no? Passen moltes coses, i això es va anar mantenint en el temps fins que vaig començar la carrera. Després vaig descobrir que la medicina és polièdrica, que sí, la capacitat aquesta de dir, hòstia, és xulíssim ajudar els malalts, curar-los, però després conèixer la malaltia en profunditat i fer recerca, i al final jo no pensava fer gestió, i he acabat fent gestió, i és brutal el que et permet conèixer des de tots els àmbits. Però el que em fascinava quan estava sentat a la vostra cadira era el joc del diagnòstic. El dir, tinc una sèrie, un puzzle i l'he de construir, quan era petit era la màgia, oh, que guapo és, que poder ajudar algú convertint-lo de malalt a sa, i després és com posar les peces per arribar al diagnòstic, i ara m'enrotllo més. Veiem, per trencar el gel anirem una miqueta cap aquí. Veiem, tu, ets resident de? Derma. De dermatologia. Sí. Per què et vas fer metge? Pels diners, no és broma. No, suposo que... Suposo que... No, perquè pels diners em sembla que no, eh? Suposo que pel mateix, no? Això d'ajudar la gent en els seus pitjors moments és molt gratificant. Molt bé. Vinga, va, va, va. Vinga, tu, de quina especialitat ets? Psiquiatria. I per què et vas decidir fer metge? Pel mateix, pel tema d'ajudar la gent i poder fer-los costat. No ho sé. Ajudar. Isabel, i tu? Per què et vas fer infermera? Jo, perquè és la millor professió del món. Però després de tants anys, que també fa molts, també. Pues la veritat és que de petita o jugava mestres o jugava infermeres. I algú... A l'educació que jo he vist, em va regalar una infermera que era la Nancy infermera, i encara que la vaig customitzar amb res, vull dir que li vaig tallar el cabell i vaig treure la còfia ràpidament. No ho sé, vull dir que s'ajusta molt a com jo soc, no? Hi ha una part molt cuidadora meva i que segurament va ser el que primer em va treure, em va posar. Després jo soc badalonina i jo venia d'excursió tota la serralada aquesta a visitar les fonts amb el meu pare. El meu pare em va encoratjar sempre a ser infermera perquè devia de veure aquesta macroconstrucció que heu vist aquí, devia pensar que la nena té feina segur i no marxarà, no? Vull dir que, i devia de pensar, no? I sempre fins a... Bueno, crec que va estar molt orgullós que jo fos infermera. Molt bé, o sigui que ajudar. Estimulació, no? Del fet de poder fer coses pels altres. Aquesta és la motivació. I aquesta és la motivació que
tots tenim, quan ens decidim ser professionals de la salut, i que no hem de perdre. No hem de perdre. I per aquí ve aquesta xarxa. Una altra pregunta. Vinga, va, Fernando, ara et toca a tu. Quins valors creus que hauria de tenir un bon professional de la salut? Vinga, va, digue'n un. Yo creo que fundamentalmente ponerte en el lugar del paciente, y este es el valor para mí más fundamental. Posar-te al lloc del pacient. Empatia? Empatia? Sí, sí. Quin valor creus que tindria que tenir un professional de la salut, que és important? Sensibilitat. Sensibilitat? Molt bé. T'ha tocat. Jo crec que paciència també és algo. Paciència. Vinga, anem aquí al darrere. Hombre, Òscar. T'ha tocat. Quins valors creus que... Para mí, lo principal es ser buena persona. Y una vez eres buena persona, lleva a lo otro. Lleva a ser responsable, a ser empático. Y partiendo eso, tienes que mejorarte a ti mismo y haces mejor a los demás. Molt bé, no? O sigui, realment veiem que aquí tenim molts valors. Hi ha molta cosa aquí amagada. Mira. Vale, vale. Aleshores, jo us voldria explicar per mi quins són els valors que considero que són importants dintre de la professió. Però una mica com ha dit l'Òscar, el supervisor de la unitat coronària de cardiologia, és ser bona persona. I els valors són aquests per mi. Generositat. I la generositat no estem parlant només de donar béns materials, sinó la generositat de donar-te, el que deia el Fernando, de saber posar-te en lloc de l'altre, de saber escoltar, de donar el temps. Molts de vosaltres tots, ja heu exercit la generositat, perquè durant molt de temps i molt de temps heu donat el vostre esforç per poder arribar a ser això. L'ètica. I l'ètica, evidentment, no estem referint-nos al robar o no robar, sinó que en vigilar que cada una de les nostres accions estiguin concordant-se amb beneficiar els altres. Hem dit que volíem ajudar. Doncs que les nostres accions siguin per ajudar els altres. Una acció ètica seria: avui hi ha una festa, resulta que la gent se'n va a ballar i segurament que hi haurà alguna copa, però jo demà tinc guàrdia. I jo no surto, perquè demà he d'estar bé. Això és un acte ètic, perquè poso pel davant de mi, poso pel davant el bé dels altres, el bé del pacient que demà veuré. Jo he d'estar en les millors condicions. L'ètica. La paciència. Abans tu has dit, no?, lo de la paciència. Però la paciència no és... Hi ha vegades que pensem que la paciència és lo de... Ai, d'aguantar, perquè, oi, quina paciència que s'ha de tenir. No, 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 no. La paciència és un estat de que, malgrat que les coses no siguin com a tu t'agradaria, perquè no sempre les coses són com a tu t'agradaria, doncs que continuïs estant bé. I, evidentment, des d'aquest estar bé, si hi ha alguna cosa que no t'agrada, intenta canviar-ho. Però no et posis malament perquè les coses del voltant no estan igual que a tu t'agradarien. Es parlava també aquest matí de l'entusiasme, de la passió en les presentacions prèvies. L'esforç entusiàstic. Esforç no tindrem que fer tots. Sempre tenim que fer esforç. Però l'entusiasme és el que diferencia de l'esforç, que és un esforç gris. I això es diferencia en els hospitals en què tenen residents i els que no. En els hospitals en què hi ha residents, que vosaltres porteu aquest entusiasme, sou els que feu que hi hagi una energia absolutament diferent de la que hi ha en hospitals en què realment no hi ha residents. No perdeu mai l'entusiasme. L'esforç hi ha de ser, però l'entusiasme també. Concentració.
La concentració també és un valor. No pots estar un metge, una infermera, ha d'estar un farmacèutic, ha d'estar absolutament centrat en el que està fent. No pot estar pensant en altres coses mentre estàs atenent un pacient. Has d'estar amb el pacient, com deia el Fernando, i has d'estar parlant amb ell, i realment estar parlant amb ell, concentrat. Si estàs fent una tècnica, estàs fent una tècnica, no pensant en altres coses, la concentració. I la saviesa, que la saviesa és, no és res més que tot el coneixement i l'experiència ajuntats en una. Quan una persona és sàvia, són aquelles persones que tenen molt de coneixement, però a més tenen l'experiència. Vosaltres ara teniu molt de coneixement i a poc us anireu fent savis, perquè cada vegada tindreu més experiència. I ara estem en el món ideal, estem parlant de valors, de per què ens han fet metges i tenim una realitat. Arribem aquí i ens trobem una realitat doncs, que és la realitat el que és, no? Hi ha coses que ens agraden més, hi ha coses que ens agraden menys, hi ha flors, hi ha un arbre, hi ha un globo, però hi ha coses que no entenem per res, no? Hi ha muntanyes de colors que dius, i això què fa aquí? Doncs, bueno, aquesta és la realitat que vivim. I, de fet, quan arribem aquí, igual que tot arreu, l'hospital no és res més que un univers paral·lel, no? En què és un univers diferent. Doncs hi ha persones, hi ha equips, hi ha situacions. I quan parlem d'equips, no estem parlant només dels equips entre professionals, sinó els equips que fem amb els pacients. Perquè els professionals de la salut i els pacients també fem equip. I haurem d'enfrontar-nos a diferents situacions que haurem de saber gestionar, reconèixer i saber aviam com sortir-se'n millor. De fet, els àmbits de la professió són aquests: el personal, el dels companys i els dels pacients i familiars. Les persones. Tots venim aquí i tots tenim les nostres motxilles, tots tenim el nostre bagatge. Tots tenim, potser ens ha passat alguna cosa avui que ens fa que estiguem d'una manera determinada. I ens hem de relacionar malgrat el nostre bagatge. I cadascú té una sèrie d'estats mentals. I és important que sapiguem identificar com estem nosaltres, sapiguem identificar com estan els altres i també saber identificar com està el pacient. Perquè, si no, el que farem serà enfrontar-nos. Si tu saps com estàs, com està l'altre, o com està el pacient, que és molt important, aleshores podràs manejar millor les situacions que ens trobarem en aquesta realitat, aquest univers que és el nostre hospital. I hi ha diferents estats mentals. A mi m'agrada ensenyar aquestes fotos perquè realment hi ha gent que està en aquest sentiment de víctima, que se sent atrapada, que se sent que no hi ha cap possibilitat de sortir, de generar cap canvi. És un nivell molt baix. Hi ha vegades que, quan les coses no ens van bé, ens posem en aquest nivell. O veiem en un altre que està així i que està patint d'una manera que a la millor no caldria que patigués tant. I a vegades els pacients. Un pacient pot estar en aquest estat mental tan destructor, que se sent una víctima perquè m'ha passat a mi. I hem de saber identificar-ho, perquè si ho identifiquem, direm, bueno, és que està així, està en el nivell 1. Intentem no baixar al mateix nivell que ell o que ella i aleshores intentem pujar al nivell de relació. Després hi ha estats mentals que són aquesta gent que ho troben tot malament i caguen nena i que estan en conflicte, mira, que tenen pensaments d'antagonisme, que tot és blanc o és negre. Jo guanyo, llavors tu perds, perquè si tu guanyes, jo perdo. I sempre estan en confrontació. Aquesta gent s'enfoca en el que està malament, en de qui és la culpa, etc etc. És difícil viure al costat d'aquesta gent. Hi ha vegades que tots ens hi posem. Depenent de com estem, de com està la situació, doncs resulta que ens posem d'aquesta manera. I a vegades els pacients també.
i han de saber identificar-ho i no entrar al mateix nivell que aquesta altra persona, perquè resulta que llavors el que crearem serà una bola que no se'n podrem sortir. Si reconeixem que algú està d'aquesta manera, doncs hi actuem d'una altra manera. Un altre nivell és el que té molt clar el que vol, el que passi m'és igual, i bueno, està bé al costat d'aquesta gent, anar al costat d'aquesta gent. Mira, això no m'agrada res d'això, però jo vaig la meva. Bueno, està bé, són situacions que realment et pot anar bé estar al costat d'aquesta gent o inclús a tu mateix, no? Això ja no parlem dels pacients. Si resulta que jo vaig fent, doncs bueno, ja sortiran les coses. Hi ha un altre estat mental que seria el que hi ha més la preocupació pels altres. La majoria dels professionals de la salut, recordeu-vos, hem dit ajudar, no? Que crear equip, cuidar, donar, recolzar, ajudar. Aquest és un estat en què ens trobem la majoria. Però de vegades que no ens en donem compte, ens posem en plan víctima o ens posem en plan de confrontació. Vigilem com estem, vigilem com està l'altre i mirem a veure si els podem ajudar a que realment surtin d'aquest nivell. Aquest és un nivell molt, molt divertit i a mi m'agrada posar-lo perquè amb la fotografia aquesta. És, t'aporten llimones, doncs fes llimonada. No? Seria gent que el que ells volien que els hi portessin taronges, resulta que no els hi van portar taronges i els hi han portat llimones. Què fai? Estic enfadada, me poso com una víctima, oi, que ara jo què faré perquè només tinc llimones, que no puc fer taronjada, que és el que jo volia, tal. Bueno, doncs anem a fer llimonada. Què, nois? Fem llimonada i amb el que tenim fem i tirem endavant i tirem, i anem a l'objectiu que voldríem. Aquest és un gent que s'està bé al seu costat, no? Que són gent tranquil·la, poderosa, que mentalitat emprenedora i que, bueno, ja ho hem dit, la realitat no sempre és com ens agradaria. I si ens porten llimones, doncs, bueno, fem llimonada i fem tot el possible perquè la propera vegada puguem tindre les taronges, que és el que voldria. Aquest és el nivell de la visió. I quan presentaven els mòduls, no? El centre de recerca, jo me'n recordo de vosaltres quan estàveu explicant, no, que allà dalt de la muntanya farem un centre que serà el millor, i és allò que dius, ui, que s'han begut avui, no? O que s'han pres, i realment és possible. O sigui, gràcies a la visió, gràcies a aquest tipus de gent que sempre veuen més cap allà, que veuen que poden fer moltes coses, aquests genis creatius, que són líders brillants i conscients, es pot anar desenvolupant. Reconeixem això, intentem acostar-nos amb això. Quan siguem residents i a la millor estem cansats i a la millor ens han dit alguna cosa que no ens ha acabat d'agradar, no ens posem amb el nivell 1 de víctima. No ens posem allí que no podem canviar res, és perquè, clar, que nosaltres no som res, sinó que anem cap aquí, anem, fem unió, posem-nos en nivell 4, el que ens ha portat la realitat, a la millor no ens agrada, doncs, intentem canviar-la i anem cap a la visió. I del nivell 7 ja no us en parlo, perquè realment molt poca gent està a aquest nivell, que és que gent que guanyar i perdre són il·lusions. L'important és l'important i tot l'altre és secundari. Anem a el que toca, anem a que el pacient estigui el més ben atès i tot el que més ja importa poc. Llavors és bo, no he parat de repetir-vos, que sapiguem on sóc jo i els que m'envolten. I que també sapiguem identificar el pacient en quin estat està. Perquè si ens posem, imaginem-nos que hi ha un pacient en nivell 2 que està allí com a molta discussió i nosaltres ens posem igual que ells, doncs allí la relació que s'establirà serà baixíssima, serà d'un nivell baixíssim. Equips.
Sembla que hem d'escollir entre l'excel·lència i el gaudí, no? La tasca, que és, va pels resultats, i la relació, que és el gaudir del fer, no? I semblaria que, i aquí passa als hospitals, doncs que tenim una tasca, que tenim que anar per resultats, etc, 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 i aleshores la relació queda una mica, bueno, ara no em vinguis, que jo el que haig de fer és això, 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 això. No em vinguis ara explicant-me pues, si aquest cap de setmana faré això o l'altre, o com me sent. O sigui que realment hi ha dos tipus d'equips, en què hi ha la tasca o la relació. I això es veu, per exemple, hi ha equips en què els veus allí, ja, ja, no, i dius, bueno, i la tasca què? Bueno, la tasca ja l'han fet abans, no? Què és la tasca? Doncs és la concentració en l'objectiu, aplicació de protocols, efectivitat, salvar vides, no? Problema, solució, fi de problema, it's all. I la relació és quan hi ha bona relació, és que la informació corre, que hi ha confiança, no cal protegir-se, tot és possible, gaudim de la, del treball en equip, estem bé, i quan no hi ha bona relació, doncs hi ha pors, apareixen les pors, el recel, la manca de confiança, perquè, perquè realment falta aquesta relació. Els equips d'alt rendiment, que és el que busquem aquí, i això s'ha dit des del començament, quins són? Els que la tasca que va per resultats i la relació, que és gaudir mentre estàs anant pels resultats, estan al mateix nivell. Tasca, importantíssim, això no ho podem perdre mai. El primer és salvar els pacients, donar-los el millor, però no perdem la relació, l'Hospital de l'Amistat. De fet, recordem-ho que els equips mèdics vehiculem la nostra professionalitat en ajudar els altres. I emocions, ja, per això us deia al començament lo de ara aquesta dona que ens explicarà. Doncs sí, les emocions són importants i cal reconèixer-les, perquè segons com estem, segons quines emocions estem tenint, resultarà que viurem la vida d'una manera o una altra. I posarem aquest exemple, l'exemple de la Nuig. Hi ha vegades que ens sentim doncs, abandonats o que algú no ens comprèn bé, que ens sentim traïcionats i això se va despertant per dintre una cosa que no saps què és i tu notes que passa alguna cosa, passa alguna cosa, passa alguna cosa i ruf, apareix la Nuig. I resulta que estàs enfadadíssim, cabrejadíssim o cabrejadíssima. Llavors deixes de ser tu, deixes de ser tu. Perquè el que passa és que llavors apareix aquest sergent xusquero que portem tots a dintre i que diu, tu deixa'm, que això ho arreglo jo. Llavors aquella persona, que és una persona normal, que normalment té unes bones relacions, unes bones paraules, comença a comportar-se d'una manera com un sargento xusquera, que està a la guait per apoderar-se de tu i arreglar les coses. I de fet, el que passa és que la realitat la veiem a través de la Nuig i tot ho trobem malament i segurament que estarem al nivell 2, aquell que us explicava abans. Tot ho veiem a través de la Nuig. I el que veiem és que llavors hi ha vegades l'enfado serveix per aconseguir coses, no? Serveix com a estratègia, i hi ha gent que diu, bueno, doncs l'utilitzaré com a energia vital, cada vegada ens enutgem més, i llavors resulta que hi ha gent que està crònicament enfadada. I aquí n'hi ha, igual que fa al carrer. Hi ha gent que està crònicament enfadada. De fet, podríem dir que enutjar-se perjudica seriosament la salut i crea addicció. I aquestes serien les emocions bàsiques en el mindfulness. El que us he explicat en el Palanuig serveix també per les altres emocions. La por, actuar sobre la por i fer les coses des de la por no té cap gràcia. No fas res, no ets tu, deixes de ser tu. La tristesa, evidentment. I l'alegria, que podríem considerar que és una emoció que va molt bé, doncs tampoc, perquè quan hi ha una alegria desbordada, una cosa és l'entusiasme, però quan hi ha una alegria desbordada,
pots fer les barbaritats més, que més ni se t'ocorririen. Una d'elles pot ser que diguis coses que normalment no les diries, igual que amb la Nuig, però a la millor, si estàs amb alegria, resulta que proposen de fer coses i tu dius jo faré, ja, sí, jo també. I llavors resulta que en sec, en aquell moment d'alegria vas acceptar un munt de responsabilitats que després no els pots portar a terme. O sigui que realment totes aquestes emocions fa que actuem d'una manera que no som nosaltres. És important identificar-les i saber en quin grau estem. Evidentment no són aquests graus que us he dit abans, sinó que hi ha diferents graduacions. Si voleu, més cap allà, durant el curs, podem fer sessions d'aquest tipus i això avaluarem doncs, en quin nivell estic, en quines situacions es manifesta aquesta emoció, en els tres ambients, en el personal, en els companys, en els dels pacients, etc, etc. Això, si voleu. Comunicació. La comunicació també és important. En aquest univers que és l'hospital, la comunicació és molt important, és bàsica, perquè ens podem comunicar de cos, no? No és el mateix estar així, que estar així, que estar així, de paraula, que és la comunicació més corrent, i la ment, sobretot quan ens comuniquem amb nosaltres mateixos. I de fet el procés de la comunicació seria com el joc aquell del telèfon, que el que diu un i el que rep l'altre sigui exactament el mateix, tingui el mateix. Hi ha dos tipus de comunicació. Seria l'efectiva, que és la que va obtenir resultats, objectius, tasques, s'ha de fer això, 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 això i això. I la afectiva, que va mantenir la relació. No? Hauríem de fer això perquè resulta que hi ha aquest protocol per fer, etc. Això se'n sembla molt al que en parlàvem dels equips d'alt rendiment, que tasca i relació han d'estar conjuntades. Doncs en la comunicació també hem de tenir això balancejat, que la tasca i la relació, la comunicació efectiva, s'ha de fer això, l'altre, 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 i l'efectiva, tinguent en compte com es sentirà l'altre, quan tu li estiguis donant un ordre, estiguin balancejades. Val la pena? D'aquí un temps, penseu quina proporció tenim al nostre equip i quina, sobretot, quina proporció utilitzem amb els pacients. Perquè amb els pacients segurament que necessitarem ser més efectius, una comunicació efectiva, però evidentment tenim que tindre també una comunicació efectiva. Perquè si els donem unes pautes de tractament i resulta que no som molt clars amb el que volem que facin, el nostre treball no servirà per res i el pacient no se'n beneficiarà de la nostra feina. I la mort. No superar, pensàveu, no?, que parlaríem de la mort així el primer dia. Doncs sí, perquè se us explica la mort a la carrera? Se us ha explicat la mort a la carrera? No estic parlant de factors predictius de mortalitat en la enfermedad tal, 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 sinó del procés de la mort. No. I som aquí, jovenets, i resulta que hem vingut a salvar vides i ens trobem que hi ha pacients que es moren. I la pregunta és, es pot morir bé a l'hospital? Doncs sí, sempre que hi hagi un entorn favorable. I quins conflictes ens enfrontem? Doncs és això, que la societat no accepta la mort, perquè és un tabú social. I la societat ens traspassa als professionals de la salut la gestió de la mort, perquè no volen ni parlar, ni parlar-ne, ni que la gent es mori a casa. I nosaltres hem d'afrontar això. A part de tractar-los, etc, etc, també tenim això. De fet, la mort és un procés, com aquestes flors, que primer van creixent fins que al final se deterioren. I en la mort també hem d'estar preparats per poder ajudar. I hem d'estar molt bé amb nosaltres mateixos. Per això us parlava d'emocions, per això us parlava d'estats mentals, perquè
també en la mort, que és una altra manera d'ajudar el pacient quan ja no hi ha res a fer, doncs hem d'estar bé per poder continuar ajudant-los, que és el que vam estudiar, per el que vam estudiar. I a les nostres especialitats convivim amb dues formes de mort, l'abrupta, en què tot va molt ràpid, en què la família no espera, s'ha de gestionar, i a vegades es considera un fracàs no poder salvar un pacient jove de manera aguda. I pot ser un fracàs, evidentment, si no estem aplicant tot el que la ciència avui, 2022, ens dona per salvar aquest pacient. Això sí que és un fracàs, però a vegades que, malgrat tot, no podem fer res. I aquí apareixen emocions, i apareixen estats mentals de víctima, de por, d'enfrontament, que no has fet el que tenies que fer, etc, etc. És un moment molt important. Hem de saber actuar, hem de posar tot el coneixement que tenim aquí, que tenim aquí de nosaltres i dels nostres companys per tirar endavant aquest pacient i fer el màxim possible. I si no, el pacient no se'n surt, doncs després haurem de parlar amb la família, etc, etc, etc. Després hi ha la mort de la malaltia crònica, que és quan ja no es poden aplicar més mesures terapèutiques i que aquí el que tenim que fer és saber donar confort. Una de les coses que jo recordo més malament, jo vaig fer la tesi sobre miocardiopatia dilatada i llavors no hi havia el trasplant encara. I hi havia un malalt que es va posar molt malament i no vaig ser capaç d'anar allà al seu costat a acompanyar-lo. És una de les coses que després de 40 anys encara tinc aquí. Penso que ho hagués pogut fer millor. Això és una cosa que hem d'aprendre i això ho aprendreu amb els vostres companys, amb els vostres referents, amb els vostres adjunts que tenen experiència en aquest tema. Perquè els professionals de la salut tenim un gran paper en el procés de la mort. Hi hauria aquí posat el metge, però és tot l'equip el que hauria de ser el pal de paller d'aquest procés, perquè la nostra professió va d'això, d'ajudar en la malaltia, en el naixement, també en la mort. I ja s'està acabant el temps. Han fet una mica de repàs de lo que considerem que un metge, una infermera, un farmacòleg ha de tenir per estar per ser un gran professional. Hem vist els problemes que ens podem trobar quan arribem en aquest univers i que això també ens pot servir per quan estem a fora, però no oblidem que, tal com s'ha dit diverses vegades, que tenim una de les millors professions que existeixen i que, per tant, gaudim-la al màxim. Aprenem contínuament i no ens distreguem amb coses que ens fan que no disfrutem. No caiguem en emocions, i si caiem en emocions que són aflictives, reconeixem-les i intentem canviar-les. Moltes gràcies per la vostra atenció.